De la Fira del Llibre de València i parlem amb Gabriel Ochoa, que es presenta Vives, que ha estat publicat per El Petit Editor. Gabriel, benvingut. Moltes gràcies. Vives. Han sigut dues coses. Una, Vives, que ara parlarem de l'obra, però també el fet pràcticament insòlid de que una editorial aposte per textos dramàtics. Sí, la veritat és que estem molt contents, este a tres, perquè El Petit Editor ha, diguem-ne, té aquesta línia, que és l'apuntador, que és el segell que és a soles de teatre. I en este cas, bueno, ha publicat Vives, que és una obra de teatre que parla, òbviament, de la història de l'Institut Lluís Vives i dels successos del 2012. I molt content que una editorial que tinga una pota posada en el teatre, com altres editorials, no? Però en aquest cas El Petit Editor crec que ha fet una aposta molt clara pel teatre, sobretot pel teatre, s'ha dit a teatre que ja s'ha fet en les taules, que s'ha fet ja directament al teatre. Sí, que una vida en negre sobre blanc, que és una vida i amplia la vida, no? I moltes lectures, o bé per a recordar si has vist l'espectacle, o bé per a imaginar. Sí, de fet, les propostes que han fet El Petit Editor de coses que estas, per exemple, el llibre es va estrenar el mateix dia de l'estrena, i altres que l'ha fet després, però bueno, sempre coses que ja estan a les taules. Com va ser el procés de creació de Vives? Bé, jo recordo que els successos de les càrregues policials les recordava molt i me pareixia molt curiós que fora un institut que es deia Lluís Vives i vaig documentar sobre qui era Lluís Vives i Lluís va patir, com totes les jueus de l'època, va patir la persecució, se va anar fora a estudiar, que el va matar el seu pare. I aleshores, bueno, me vaig documentar, vaig parlar a la gent de l'institut, vaig parlar amb el que era el cap d'estudis d'aquell moment de l'institut, que és Josep Lluís Navarro, va fer, de fet, el pròleg del llibre i vaig crear una peça. I en el quart aniversari de l'institut vam fer la lectura dramatitzada en el mateix institut, no?, per a testejar un poc el test. I va anar prou bé i aleshores es va plantejar al Centre Teatral Escalante, que va dir que la produïa. I, bueno, enguany hem produït l'obra en el cinquè aniversari, també en febrer, que és una data molt significativa per a Vives, per a l'obra i per a l'institut, i prou contents com a la resposta en el públic, i ara l'última pota era l'edició del llibre, que està allà. Sí. Com ha sigut aquest treball, crear aquesta dramaturgia al voltant d'uns esdeveniments com els que van passar en la Primavera Valenciana? Doncs va ser molt curiós perquè l'obra té una cosa d'efecte papallona, no? És a dir, a mi m'agradava parlar del 2012, que era dels xavals, i m'agradava parlar de Vives, de crear un paral·lelisme. Efectivament, però aleshores parlar d'una cosa que va passar fa 5 segles, una cosa que va passar fa 2 dies, en el 2012, era molt curiós. Aleshores l'obra té com tres peces en tres temps diferents, és 1534, 2012 i 2021, com un futur distòpic que passarà en el 2021. I plantejant tres preguntes. La primera pregunta, que és la pregunta del 2012, és per què la ideologia es converteix en política, efectivament. La segona era per què el pensament, que era el que tenia Vives, es converteix en heretgia. I l'última part, que és la pregunta, és per què la política es converteix en clientelisme, no? Que era una cosa que ja havia passat al País Valencià i que aleshores es preguntaven què passarà a partir d'ara. Se rescatarà la volta per als teatres, per als escenaris? Sí, de fet ara anem a la mostra del COI, que és l'aparador ideal per al Teatre Valencià, i a partir d'ahir estem tancant ara el que són bolos, les funcions per a començar l'any que ve, per octubre, novembre, tant a València com a fora. Estem ara tancant coses per anar a Catalunya, per anar a Barcelona. Al principi de la conversa t'he preguntat que aposta i sobretot deixa fer de que una editorial valenciana apostara per passar a paper a negre sobre blanc els textos dramàtics. I ara m'agradaria acomiadar aquesta conversa. En quina és la teva opinió? Per què segueix tan poc de teatre? Pues és curiós, no? Ara de fet sí que hi ha un moviment que es diu Teatre també se lee, que és en xarxes socials, perquè sí que és veritat que el teatre pareix que sol a sol té que anar a escena, no? I jo crec que la reflexió a l'altre costat és prou interessant. Jo que soc professor de literatura, recomano als meus alumnes que llegeixen teatre,
des de teatre és molt més senzill, no te porta ese temps que te porta, diguem-ne, una novel·la tens que estar un parell de mesos, un mes, 15 dies, el que siga, i el teatre el pots llegir en 2 hores, 3 hores, això jo sempre recomano llegir teatre perquè el teatre gaudís molt i té esa cosa que és el diàleg, que és molt viu, i el teatre és viu, aleshores lo pots viure anant al teatre o lo pots viure llegir-lo. T'activa també la imaginació, per favor, efectivament. Que seria ser mosat. Va ser l'espectador virtual, que jo li dic, no? L'espectador virtual és aquell que pensa com seria la funció. Vives, Gabriel Ochoa, publicat per El Petit Editor. Un plaer haver conversat amb tu. Molt d'èxit en este projecte, evidentment editorial, i en aquest projecte també teatral, i és que vingui. Moltes gràcies. I així a la Fira del Llibre tornem a trobar-se. Vale, doncs moltes gràcies.